Avui, 21 de març, equinocci de primavera, celebrem el Dia Mundial de la Poesia, que va ser proclamat l'any 1999 per la Conferència General de la UNESCO com a tribut a la paraula poètica. Gràcies a les seves associacions i metàfores i a la seva gramàtica singular, el llenguatge poètic constitueix, doncs, una altra faceta possible del diàleg entre les cultures. Diversitat en el diàleg, lliure circulació de les idees mitjançant la paraula, creativitat i innovació. És evident que el Dia Mundial de la Poesia és també una invitació a reflexionar sobre el poder del llenguatge i el floriment de les capacitats creadores de cada persona. El principal objectiu d'aquesta acció és sostenir la diversitat dels idiomes mitjançant l'expressió poètica i donar als que estan amenaçats la possibilitat d'expressar-se en les seves comunitats respectives. A Catalunya, el Dia Mundial de la Poesia és una iniciativa de la Institució de les Lletres Catalanes i la Federació Catalana d'Associacions i Clubs UNESCO. Hem de dir que avui també és el Dia Mundial de la Síndrome de Down, tal com ho va designar l'Assemblea General de les Nacions Unides el 2011. I també avui ens acompanyen les nostres amigues de l'Associació Down Tarragona. Us convidem, doncs, a gaudir de la lectura de diferents poemes en diferents llengües, un total de 16. Aprofiteu aquesta oportunitat per gaudir de les llengües que ja coneixeu o que potser esteu estudiant, per copsar, en el cas de les llengües romàniques, per copsar les semblances d'aquestes llengües com l'italià, el francès, el sard, el romanès, etc., amb el català. I en cas que alguna llengua no l'entengueu gens, aprofiteu aquesta avinentesa per gaudir del seu so, el seu ritme, la seva tonalitat i la seva musicalitat. Abans de començar la lectura, en l'apartat d'agraïments volem donar les gràcies en primer lloc a la Biblioteca Pública de Tarragona, que ens acull, i als participants dels seus clubs de lectura. A l'Associació Down Tarragona, als Serveis Territorials de Cultura Tarragona, als alumnes i voluntaris del Centre de Normalització Lingüística de Tarragona, a Òmnium Cultural Tarragonès, a les professores que ens acompanyen de l'Escola Oficial d'Idiomes i també als membres de l'organització ONCE a Tarragona. Començarem amb la lectura del poema Només la veu, de la poetessa de Tortosa, Zoraida Burgos, que ha fet expressament aquest poema per la celebració a Catalunya del Dia Mundial de la Poesia. La Zoraida Burgos, nascuda a Tortosa el 1933, és poeta i narradora i ha exercit principalment de bibliotecària. Juntament amb Jesús Massip, Manuel Pérez Bonfill i Gerard Vergés, forma part de la generació de la postguerra catalana a Tortosa. Primer començarem llegint l'original en català i després en diferents llengües. Jo de cada llengua faré una breu pinzellada. N'hi ha que les coneixem molt, n'hi ha que no les coneixem tant, n'hi ha que no les coneixem gens. Per tant, no està de més fer aquesta petita pinzellada. Començarem en català, com us deia. El català és una llengua indoeuropea de la família romànica. La població total dels països on es parla és de més de 13 milions, segons dades de la mateixa Generalitat, i dels quals 9 milions saben parlar el català. Com sabeu, és la llengua de Catalunya, el País Valencià, les Illes Balears, la Franja de Ponent, la Catalunya Nord, Andorra i la ciutat de l'Alguer, a Sardenya. Bé, doncs ara demano, sisplau, a l'Antònia Robert i a la Dalila Lagos, voluntària i aprenenta, respectivament, del voluntariat lingüístic, que llegiu el poema en català. Només la veu. Emmudit el vent, inventem el silenci, l'equilibri. Només la veu, el poema, a tants espais obert, acull el temps, arena que sense pietat llisca i no es depura, arregla l'instant tan fràgil. Només la veu. El poema desxifra la clau, el somni, el so profund dels morts,
el signe ara obscurs de la mirada, la ferida encesa dels amants, la vermellor dels núvols en trinc d'alba, els contrallums opacs dels paisatges i les llunes surant sobre les aigües. Només la veu. El poema dissol el temps dels verbs. Submet-li. El vers reté els dits al gest, el cau fred intacte de la pena. Bé, ara la Shan Shan Yang, que és alumna del servei local. No, la Shan Shan. Sí, sí, perdó. Si he fet així, mira, mira. Com deia la Shan Shan Yang, que és alumna del servei local de català, ens llegirà el poema en xinès mandarí. El xinès mandarí és una llengua de la família sino-tibetana i té una població total de quasi 848 milions de parlants. És la llengua de la Xina i de la regió administrativa especial de Macau. Per tant, m'imagino que hi ha poca gent que sap xinès, no ho sé, potser n'hi ha algun, que sempre n'hi ha, però fixeu-vos en la tonalitat d'aquesta llengua, si us plau. Com vulguis.只有声音诗穿越开阔的空间收留了时间那是无情划过未曾停息的流沙攫取如此脆弱的一瞬只有声音诗破解了密钥梦亡灵们深沉的哀叹眼神里如今晦暗的讯息情人们炙热的伤痕云层中第一抹霞彩风景里黯然的角落和水上飘零的月光只有声音诗融化了动词里的时间降服了遗忘诗句将纯情肌肤上未曾触动的颤栗留在了指尖 Gracias. Bé, ara és el torn de l'anglès, una llengua també indoeuropea de la família germànica, amb una població total de quasi 335 milions. Nascuda a Anglaterra, com sabeu, és llengua oficial en molts països, com els Estats Units d'Amèrica, i podem dir que és l'autèntica llengua franca de l'actualitat. Llegirà el poema la Yolanda Scott Tennant, que és professora i directora de l'Escola Oficial d'Idiomes. With the wind made dumb, we invent silence, balance. Only the voice, the poem, brings open spaces close. Embraces time, that pitiless sand that slips and never stops, and roots the fragile instant. Only the voice, the poem, deciphers the key, the dream, the deep sound of the dead, the signs, now obscure, of the glance, the burning wound of lovers, the rosiness of the clouds. As dawn breaks, landscapes dark against the light, and moons floating upon the waters. Only the voice, the poem, dissolves the verb and its senses, subdues forgetting. In its fingers, the line retains intact the gesture, the skin's shut. Yolanda, això era anglès britànic, eh? Això ja ho sé, diferència, gràcies. Bé, ara, si vens, Nahuel, ara la Nahuel Selami ens llegirà la versió en àrab. La Nahuel és alumna també del Servei Local de Català. Què podem dir de l'àrab? El poema és escrit en àrab clàssic, per entendre'ns la llengua en la qual està escrit l'Alcorà. És una llengua de la família semítica, amb una població total de 223 milions, amb les seves diferents varietats. I és llengua oficial en molts països del món, africans i asiàtics. Quan vulguis, Nahuel. Fakat el sol, el riu samita. Nakhtari el samt, el tawazul. Fakat el sol, el qasida. Tukarribu el fada el meftur. Testeu aibu el waqt.
رمال بلا رحمة تنزلق ولا تتوقف تجدر اللحظة الضعيفة فقط الصوت القصيدة تفك شفرة المفتاح الحلم صوت الأموات العميق إشارات النظرة المظلمة الآن جرح العشاق المشتعل احمرار السحب عند بزوغ الفجر الظل المعتم للمناظر الطبيعية والأقمار تطفو على المياه فقط الصوت القصيدة تذوب أزمنة الأفعال تفرض النسيان بيت الشعر يحتفظ بالإيماء بين الأصابع قشعريرة الجلد الظاهرة دوما. Ara és el torn del castellà i l'Edu Manero dels clubs de lectura d'aquí de la biblioteca ens en llegirà la versió. El castellà, com sabeu, és una llengua també indoeuropea de la família romànica amb una població total de quasi 406 milions i, com sabeu, és llengua d'Espanya i quasi la majoria dels països llatinoamericans. Quan vulguis, Edu, endavant. Enmudecido el viento, inventamos el silencio. El equilibrio. Solo la voz, el poema, acerca espacios abiertos, acoge al tiempo. Arena que sin piedad corre y no se detiene, arraiga al instante tan frágil. Solo la voz, el poema, descifra la clave, el sueño, el sonido profundo de los muertos, los signos ya oscuros de la mirada, la herida ardiente de los amantes, el rubor de las nubes al amanecer, el contraluz opaco del paisaje, y las lunas flotando sobre el agua. Solo la voz, el poema, disuelve el tiempo de los verbos, somete al olvido. El verso retiene en los dedos el gesto, el escalofrío intacto de la piel. Ah, molt bé, perfecte. Bé, doncs ara demanem que surti la Maribel Zamora Saint-Martin, no sé si ho deixo bé, molt bé, que és professora de l'Escola Oficial d'Idiomes i la cap del Departament de Francès, que ens llegirà la versió del poema en francès, també llengua indoeuropea de la família romànica, com el català, el castellà, el portuguès, etc., amb una població de quasi 69 milions i, com sabem, llengua de França, del Quebec, el Canadà, Bèlgica, Suïssa, Luxemburg i altres països. Quan vulguis. Seule la voix. Le vent s'est tu. Nous inventons le silence. L'équilibre. Seule la voix, le poème, accoste des espaces ouverts, accueille le temps, sable qui sans pitié, sans fin glisse, enracine l'instant, si fragile. Seule la voix, le poème, déchiffre la clé, le rêve, le son profond des morts, les signes maintenant obscurs du regard, la blessure de feu des amants, la rougeur des nuages voyous. Les contre-jours opaques des paysages et les lignes flottant sur les eaux. Seule la voix, le poème, dissout le temps des verbes, soumet l'oubli. Le verbe tient entre les doigts le geste, le frisson intact. Ara és el torn de l'italià. En principi el poema l'havia de llegir un alumne del servei local de català, el Gianni Sarno, però ha vingut especialment per dir que tenia un problema, diguem-ne, a la boca, una petita lesió i no podia llegir. Per tant, tenim un recanvi, que és el Samuele Arba, que és un noi com a mínim bilingüe, perquè és de Sardenya, després llegirà la versió del poema en sard, però ara ens ho llegirà en italià. Com sabeu, també és una llengua romànica, amb una població d'uns 61 milions de parlants, és la llengua d'Itàlia, de Suïssa, de San Marino i de la ciutat del Vaticà. Quan vulguis, Samuele. Solo la voce. Con il vento che tace, inventiamo il silenzio, l'equilibrio. Solo la voce, la poesia. Accosta spazi aperti, accoglie il tempo. Sabbia che spietata scivola e non si arresta. Fissa l'istante. Così fragile. Solo la voce, la poesia, decifra la chiave, il sogno, il suono profondo dei morti, i segni ora oscuri dello sguardo, la ferita ardente degli amanti,
il rossore delle nuvole allo spuntar dell'alba, i paesaggi in controluce opachi e le lune che affiorano sulle acque. Solo la voce, la poesia, scioglie i tempi dei verbi, sconfigge l'oblio. Il verso trattiene sulle dita il gesto, il brivido intatto della pelle. Bé, i ara és el torn d'una llengua de la família germànica, que és el noruec. La versió en noruec la llegirà un alumne també del Servei Local de Català, que és l'Anders Oyen. El noruec, com hem dit, pertany a la família germànica, és la llengua de Noruega, lògicament, i té quasi 5 milions de parlants. Totes aquestes dades que estic dient les he extretes de l'Ethnologue Languages of the World, excepte les dades del català, que són directament de la Generalitat. Anders, com vulguis, endavant. Når vinden forstummer, skaper vi stillhet, likevekt. Bare stemmen, diktet, bringer nær de åpne steder, tar imot tiden, sand som ganske nådeløst glir av gårde uten stans, rotfester det så skjøre øyeblikk. Bare stemmen, diktet, tyder koden, drømmen, de dødes dype lyd, i dag så dunkle blikkets tegn, elskeparrende svinesår, skyenes rødme ved morgengry, landskapenes opake motlys, og månene som flyter på vannet. Bare stemmen, diktet, oppløser verbenes tider, kuer glemselen, verset bevarer gesten i fingrene, hudens intakte kuegus. Bé, això està sent una festa de les llengües, amb totes aquestes tonalitats, accents, entonacions, molt bonic. Ara és el torn del portuguès. La versió en portuguès la llegirà la Crenilda de Castro, també alumna del Servei Local de Català. El portuguès, com sabeu, també és una llengua romànica. Té un total de quasi 203 milions de parlants i és la llengua de Portugal, el Brasil... Tu ets brasilera, no? Crenilda? Molt bé. Angola, Cap Verd, Guinea-Bissau, Moçambic, São Tomé i Príncipe i Timor Oriental. Quan vulguis, Crenilda, endavant. Apenas a voz. Calado o vento, inventamos o silêncio, o equilíbrio, apenas a voz, o poema aproxima os espaços abertos. Acolhe o tempo, areia que sem piedade desliza e não se detém. Agarra ao instante frágil e apenas a voz, o poema decifra a chave, o sonho, o som profundo dos mortos. Os sinais agora obscuros do olhar, a ferida acesa dos amantes, o fogo das nuvens, ao romper da aurora, ao contraluz opaca das paisagens, as luas e as luas flutuando sobre as águas, apenas a voz, o poema, dissolve os tempos verbais, submete o esquecimento. O verso retém aos dedos o gesto e o arrepio intacto da pele. Ara seria el torn del romanès, però no sé si ha vingut la... Ah, sí, la Lina? Sí. Ah, d'acord, és que no... Com que hi ha tanta gent, no volia. Endavant, Lina, gràcies. Bé, la Lina Llorguita de Tonsollo, que és alumna també del Servei Local de Català, llegirà la versió en romanès, que com sabeu també és una llengua romànica de la mateixa família del català, amb una població de quasi 24 milions. És la llengua de Romania i també de la República de Moldàvia. D'acord? Doncs, quan vulguis, endavant. Doar vocea. Amuțit vântul, inventăm liniștea, echilibru. Doar vocea, poemul, apropie spații deschise, primește timpul, nisip fără milă, ce necurmetat lunecă, fixează fragila clipă. Doar vocea, poemul, cheia înțelege, visul, grav, timbrul morților, semnele, acum obscure ale privirii, rana arzând a îndrăgostiților, roșața norilor, în mijit de zori, opace, luminile peisajelor și lunile plutind peste ape. Doar vocea, poemul, dizolvă ale verbelor timpuri, supune uitarea. Versul reține în degete gestul,
tremurul pielii intact.